Bon dia a tots, bon diumenge. Avui us vull presentar la meva segona novel·la, Bruixa. Bruixa és una història mig fantasia, mig realitat. No és una història com Harry Potter, no és tan fantàstica. Parla de Cendra, una bruixa que viu en un poblat, i de la seva relació amb el món terrenal i el món espiritual, no? I què és el que representa ella per aquests dos mons, i tota aquesta trama es va descobrint al llarg de la novel·la. Bruixa vaig trigar un parell d'anys llargs en escriure-la, no perquè no sabés què explicar, sinó perquè entremig de la novel·la vaig publicar altres llibres de poesies, de relats, els contes, i bé, em vaig entretenir una mica més del conte. Bruixa està dividit en 4 parts, que ara us diré com es diuen, que és l'encàrrec, que és la primera part, la llum, que representa aquesta llum, la clau, què o qui és la clau, i el missatge que comporta tot això, no? És una història de sentiments, d'emocions, amb la que hi ha una miqueta de màgia. És una bruixa, a mi les bruixes sempre m'han agradat molt, tot el món fantàstic, i en aquesta novel·la doncs, la tenia al cap feia molt de temps. Va néixer a Facebook, la vaig començar a escriure a Facebook fins que vaig veure que no només eren relats, que era alguna cosa més que no historietes curtes, no? O sigui, que tenia una continuació, tenia una trama, i que m'agradaria publicar-la i veure-la en un llibre. El format del llibre és de butxaca. No vaig voler fer un format gran, perquè jo soc de llegir llibres de paper i m'agrada tenir-los a la mà i portar-los en el tren o al bus o on sigui, i vaig decidir que seria un format butxaca. I ara us llegiré la contraportada, ve com comença la història de Bruixa. Ara us la llegiré i la resta l'haureu de descobrir vosaltres. Aquesta novel·la, la meva intenció, com tantes altres coses, era haver-la presentat ara al passat Sant Jordi, que no ha pogut estar, però si no passa res i el 23 de juliol tenim la sort de poder gaudir del Dia del Llibre a Barcelona, en trobareu al passeig de Sant Joan, a l'alçada del número 12, si no recordo malament, que més o menys és la meitat del passeig Sant Joan, on està l'Arc de Triomf, i allà gaudirem d'aquest dia tan fantàstic de Bruixa i de la resta de llibres, inclosos a l'últim meu, que ja us ho presentaré, que es titula Soc de vida i que no té res a veure amb Bruixa. Però us llegeixo al començament del llibre, i diu així. No sabia com fer-ho. L'encàrrec era ben complicat. Altres vegades l'havien demanat encanteris i pocions, però aquesta vegada era totalment diferent. L'encàrrec afectava molt seriosament el que havia estat el seu amor de jove. Aquell amor platònic que es va esfumar amb la boira del camí, però que va deixar en el seu record un polsim d'humitat, un polsim d'enyorança, un polsim de desig. Quan la van cridar amb tanta urgència no sabia qui era qui la demanava, no tenia idea del que trobaria, només sabia que la bruixa més important del clan l'havia requerit a ella i només a ella. I així comença la meva bruixa. Mireu si li tinc de carinyo a la meva bruixa, que fins i tot el logo que m'he fet un logo que he penjat a les xarxes socials i que el podeu veure. És una bruixa amb una brúixola darrere, que ve inspirat per aquesta història i per aquesta novel·la. Bé, desitjo que us agradi molt, i si la llegiu, que em digueu què us ha semblat. Petonets, cuideu-vos. Ciao.